Hola, el meu nom és Júlia Esteve i com ja sabeu jo sóc viatjadora permanent. Avui anàvem a anar a rodar a Tarragona, però per motius de logística no hem pogut anar a Tarragona, sinó que hem aprofitat per a rodar aquí a Reus, que és on estem vivint. Jo visc a Reus perquè estic treballant ací i la veritat és que estos 3 mesos he estat molt a gust en aquesta ciutat, un poc xicoteta però molt modernista. I res, us ensenyarem una miqueta el que hem descobert de la ciutat, el menjar típic que es diu menjar blanc, també hem provat el vermut i hem visitat el que és la plaça del Mercadal, que és el centre de tota la ciutat. A més, vull contar-vos que ací és una ciutat que hi ha moltíssima gent, n'hi ha molt d'ambient, n'hi ha molta festeta, molts llocs per a menjar, per a beure, per a sortir amb els amics. I res, vos recomano que vingueu, ja que proper teniu Tarragona, que ja la visitarem, Siurana, que ja la vam veure, Montblanc, que també vam estar allí, i Salou i PortAventura. I res, ara veureu un poquet el que hem anat fent aquest dia i seguim amb viatjadora permanent. Hola, ens trobem a la plaça del Mercadal de Reus. Aquesta plaça és l'eix comercial i social de la ciutat de Reus pràcticament des dels seus orígens. La seva forma és quasi rectangular i en ella podem trobar edificis singulars com l'Ajuntament i especialment la casa que tenim al darrere. És la coneguda com a Casa de Navàs. Fou construïda entre els anys 1901 i 1908 per l'arquitecte Lluís Domènech Montaner. Darrere de mi podeu veure el Gaudí Centre de Reus. Com molts de vosaltres ja sabreu, Gaudí va néixer en la ciutat de Reus. Estem pels carrers de Reus tractant de buscar el famós menjar blanc. És un poc estrany, però en cap lloc ens donen l'oportunitat de provar aquest plat típic de Reus. A veure si en un lloc que ens han recomanat podem trobar aquesta delicatessen. Hem trobat el menjar blanc. Anem a provar-lo. Pues està bo. Està fet de crema d'ametla i està molt bo. Us animo a provar-lo. El menjar blanc té un sabor que em trasllada a la meva infància. Ma mare sempre feia coques d'ametla, que es diuen tortades al meu poble, i aquest menjar blanc fa el mateix sabor que la crema abans de ficar-la al forn. Fa igual. Una altra de les coses típiques de Reus és el famós vermut. Anem a buscar algun lloc on poder fer-nos una copa d'aquest licor típic de la ciutat. Així estem provant el famós vermut de Reus. M'acabé de banyar un poquet, no passa res, són coses que passen. Gajes de l'oficio i res, està molt bo i és molt recomanable. Però si has de conduir, no begues. Un dels problemes que té Reus són les palomes. Les palomes molesten. Caguen en tots els puestos, es mengen estos cacauets a voltes i t'ataquen i són com unes rates voladores. Així n'hi ha milions i donen un asco que flipes. I a mi em desperten tots els dies en la finestreta i Molt han perdut. Recordeu que podeu seguir-me a Instagram, Facebook o Twitter i res, ens veiem la setmana que ve en la pròxima aventura.